Bé, doncs jo em dic Roc Parés i sóc artista visual. Des de fa 20 anys visc a Foixà, que és un petit poble del Baix Empordà. I enguany, que som a l'any 2019, he tingut ocasió de beneficiar-me del programa de beques d'intercanvi del Bòlit per anar al Quebec, en un centre que és un dels més antics autogestionats per artistes del Quebec, que es diu la Chambre Blanche. Han estat 2 mesos de residència, on jo vaig arribar amb un projecte que tenia funcionant ja en el meu estudi des de feia un parell d'anys, però que volia convertir-ho en una instal·lació autònoma, que no requerís la meva presència per funcionar. I amb aquest objectiu vaig anar al Quebec, vaig parlar amb l'equip, que són tots artistes en actiu. Tots ells tenen uns coneixements molt ferms en qüestions de fabricació digital, tenen impressores 3D, tenen màquines de tall numèric i junts vam poder definir exactament els plànols del moble que necessitava per la meva instal·lació, així com també alguns detalls sobre l'equipament idoni. I llavors ens vam posar a treballar amb l'objectiu que al cap de 5 setmanes de la meva arribada ja es pogués començar a fer una presentació pública en la seva galeria. Ells sobretot disposen d'un laboratori en la planta de dalt, un taller en la planta del soterrani i a la planta baixa hi ha una galeria que inicialment havia estat una galeria fotogràfica. En aquesta sala d'exposicions vaig poder treballar durant 4 setmanes senceres en el projecte, fent un muntatge expositiu, però també utilitzant l'espai expositiu com a espai d'experimentació, de manera que va ser molt útil no només per produir, sinó també per finalment presentar i documentar el treball, que va quedar perfectament acabat gràcies al superajut enorme que em van oferir tot l'equip del centre. Aquest treball consisteix en una instal·lació interactiva que permet al públic de viure la seva pròpia decapitació en primera persona i, malgrat que l'anunciat sembli molt violent, però és un treball que intenta reflexionar sobre les idees de cognició en relació al cos, el que els neurocientífics anomenen la cognició corporitzada. I llavors em semblava que amb aquest treball en el que el meu paper com a artista visual és tallar el cap a l'espectador i desprendre'l de la seva mirada i de la seva capacitat d'escoltar, era com un punt de partida interessant per generar una sèrie de tensions de significat, no només quant a experiència viscuda per part de l'espectador, sinó també per entrar en una sèrie de debats que per mi han estat presents en la meva trajectòria, com són especialment la idea que per a mi no és important crear mons virtuals o crear mons digitals, sinó pensar i crear noves configuracions de les subjectivitats digitals. Això vol dir que en el meu treball tot sovint la preocupació principal de la qual parteix el procés creatiu té més a veure amb plantejar-nos què som i qui som, i sobretot treballant les fissures del que ens pensem que som, més que no en les representacions del món. Jo diria que recomano a tothom qui pugui acollir-se en aquesta convocatòria de beques en les properes convocatòries, perquè realment la Chambre Blanche és un centre que funciona d'una forma òptima per acollir els processos de creació d'artistes i que segur que, com m'ha passat a mi, es podrà beneficiar de la concentració de poder viure i treballar en un mateix lloc, en una ciutat molt, molt pacífica i alhora molt centrada en la producció cultural. I també no em vull estar de dir que en cada una de les interaccions que he tingut amb les persones al Quebec he pogut palpar i entendre com aquesta societat que hi ha al nord d'Amèrica i amb aquest veïnatge complex geopolític amb els Estats Units, però no deixen de ser unes persones que han tingut ocasió d'expressar-se com a ciutadans en el seu tarannà i no com a súbdits, i això fa que realment siguin persones que tenen sempre temps i ganes d'escoltar
a les persones i de compartir els seus processos i les seves inquietuds, i això fa que sigui en si mateix la ciutat i el lloc un indret molt propici per desenvolupar un treball artístic.